Ontinyent s'ha convertit aquest dissabte en la ciutat central del folklore valencià gràcies a la gran festa d'Arrel. Estic molt content perquè tots els anys fem la programació d'Arrel de la Diputació en diferents municipis i enguany, amb vocació, parlant amb la consellera per el 40è aniversari de l'Estatut d'Autonomia, pensaven que era una bona ocasió per a fer una espècie d'Arrel d'Arrels, no? Que un sumatori de tots. I jo crec que si és bé, ara el veurem, jo crec que sí, ja s'escolta la música per diverses places d'Ontinyent, si és bé, seria algo a mantindre ja d'ací endavant. N'hi havia el buit geogràfic que s'havia quedat enguany un poc descompensat. I si hi ha la Vall del Baida, i dins de la Vall del Baida, crec que Ontinyent és un dels pobles que per els moros, per la música, per tant, que concentra un major nombre d'activitat i, a més, també poblacionalment la gent té molt fàcil acudir a Ontinyent de la comarca i pensem que era el lloc idoni. Bé, per a nosaltres avui és una sort rebre així a Ontinyent d'Arrels la clausura del que ha estat tot un treball per ficar en valor el folklore valencià, en aquest cas de la mà de la Diputació de València i en concret del diputat Xavi Rius, que avui ens acompanya, i també aprofitant per celebrar el 40è aniversari de l'Estatut d'Autonomia junt a la consellera de Transparència, Rosa Pérez. Per tant, per a nosaltres ha sigut també una oportunitat perquè es conega tot allò que Ontinyent aporta des del punt de vista dels costums, del seu folklore i també per poder aglutinar a esta plaça com a final de festa no sols el de la nostra ciutat i la nostra comarca, sinó també el de comarques veïnes i el de ciutats com Algemesí i tantes altres que van a participar avui amb nosaltres. Jo vull recordar que estem dintre de l'any de celebració de 40 anys del nostre autogovern i que, evidentment, també el nostre govern són les nostres tradicions populars. I, per tant, jo penso que la trobada que avui així, que finalitza, com jo dic, és d'arrels, és molt important perquè mostra tota la diversitat que té el nostre país al llarg de tot el seu territori i que avui culmina així me pareix molt important. I vull agrair perquè jo sempre dic que per a anar avançant en tot el nostre autogovern és molt important la implicació de totes les institucions. I així avui n'hi ha 3 institucions involucrades, que són l'Ajuntament d'Ontinyent, la Diputació de València i el Govern de la Generalitat. L'acte ha tingut una gran acollida i ha concentrat al voltant de 500 persones de les més de 20 entitats culturals de tota la Comunitat Valenciana amb una cercavila que ha finalitzat a la plaça de la Coronació. Nosaltres el que fem som un grup de danses d'Ontinyent, ja portem, este any és el nostre 25è aniversari. La jornada d'avui està molt interessant, m'agrada molt això que siga la cultura valenciana i que està molt bé perquè així incentivem a la gent jove que vinga a veure-ho i que s'apunti a tot el nostre, que s'ho passem superbé. És fabulosa, estem passant-ho molt bé i a més hi ha una gran varietat de folklore i està molt bé. Som un ball, una dansa guerrera que simbolitza una dansa guerrera que som els protectors de la Mare de Déu d'Algemesí. I hem fet les danses de la professó de la Mare de Déu de la Soterranya, que era l'antiga patrona de Requena. Són la dansa de guerrera, que falten 2 parts, una de palos i una altra d'espases, que no ha vingut. Falten les banderes i s'ha fet la dansa de les teixidores en les cintes i el ball del caragol, que és el que han fet finalment. A més, a la nit, la gent ha gaudit de debò ballant amb la trocambà des del Parc Mestre Ferrero fins a la Sala Gomis. A més, a la nit hi ha hagut una actuació estel·lar i molt simbòlica per part de Blaumut, ja que ha sigut el seu primer concert a Terres Valencianes aquest any i han presentat el seu 5è disc nomenat Olímpica Primavera. Doncs estem supercontents, hem fet bastants concerts ja i la veritat és que la rebuda és espectacular. Ja els primers concerts que veiem tothom cantant totes les cançons, ja s'havien fet seu el disc i torno a repetir, després de l'època que venim, és superimportant per nosaltres veure aquest caliu de la gent i realment és emocionant i tenim moltes ganes de seguir-lo rodant. Seguint l'edat dels arbres, els piscines, tinc un vida trimestral.
crit d'esperança al final, no? És un crit d'una olimpiada, no? Al final tots som atletes i tots tenim ganes de tirar endavant i de sortir corrent i de sortir endavant, no? Cap al futur i cap a encarar-lo amb força, no? I la primavera també és això, al final un florir un altre cop i tornar a instal·lar-nos a la normalitat i tornar a ser una mica el que érem. Així, la capital de la Vall d'Albaida s'ha convertit també en la capital del folklore valencià, juntant danses tradicionals, rituals, música antiga, dolçainers, comparses de moros i cristians, gegants i cavells, muixerangues i inclús una banda conformada per totes les societats musicals de la ciutat.